Hostafrancs en 3 minuts. Infopodcast de Ràdio Hostafrancs. Amb Sara Barrera. En els darrers dies us hem explicat que el Parc de l'Espanya Industrial disposarà de 4 elements nous de joc a l'àrea infantil i el districte preveu que s'instal·lin durant el primer trimestre de l'any 2025. D'aquesta manera, el govern de Sants Montjuïc dona resposta a la demanda del veïnat i al descontent expressat de forma molt generalitzada en els darrers mesos sobre el resultat de les obres de millora del parc, un projecte impulsat a partir dels pressupostos participatius de l'any 2020. L'anunci el va fer en l'últim ple del Consell del Districte la consellera del barri d'Hostafrancs i consellera tècnica Núria Pell. Que el districte ja ha encarregat directament els jocs per poder avançar amb temps i calculem o preveiem que a finals de gener, principis de febrer, puguem tenir els jocs. Un cop els tinguem, els demanarem a Parcs i Jardins, que és l'entitat que certifica i avala que segueix la normativa de seguretat vigent, podrà instal·lar-los. També hem informat de la preocupació de la Federació d'Hostafrancs, que plega diverses entitats socials i culturals del barri per la situació del seu local social. La seu de la Federació, al número 2628 del carrer de Sant Roc, és un immoble pel qual la Generalitat ha pagat lloguer durant més de 35 anys. El proper 31 de desembre s'acaba el contracte de lloguer i la Generalitat ha decidit no renovar aquesta mena d'arrendaments. El president de la Federació, Josep Espín, ha explicat que hi ha converses amb la Generalitat i també amb l'Ajuntament perquè les administracions ajudin a pagar el lloguer que ara passarà a nom de l'entitat. De moment no hi ha res tancat. La situació està que ara per ara tampoc no tenim cap solució allò de dir què podem fer. Sí que és veritat que nosaltres vam pactar, tenim 3 mesos més, diguéssim, de projecte, diguéssim, per poder trobar una solució. I ens hem fet ressò del relleu que s'ha produït aquesta setmana a la presidència del Consell de Districte de Sants Montjuïc. Jess González Herrera, regidora de Barcelona en Comú, n'és la nova presidenta en substitució de Marc Serra. En les seves primeres paraules davant del ple, la regidora va destacar la diversitat i la pluralitat social que hi ha al districte. El compromís que assumeixo avui és un compromís col·lectiu que subscric perfectament amb el que ha explicat el regidor, en tant el compromís amb la diversitat del teixit veïnal, amb la força col·lectiva d'aquest districte, amb la diversitat també i la pluralitat del seu teixit cultural, del seu teixit comercial, fins i tot la pluralitat de mitjans de comunicació que en veu pròpia i en clau comunitària expliquen la realitat del districte. I fins aquí el resum de notícies en 3 minuts de Ràdio Hostafrancs.